època es va poder treballar. A més, amb la il·lusió de tot començament. Perquè vam ser els primers, després de la transició, que es podia encara, no sé, treballar amb il·lusió, a vegades deixant les normes al costat. Principalment vaig estar al Departament de Cultura a Lleida, o sigui, vaig ser cap de Cultura a Lleida durant 82 fins al 89. A mi me van demanar per portar la cultura a Lleida, vaig ser cap de serveis de cultura i m'ho vaig passar molt bé, perquè va ser la primera època, la primera vegada que podia fer alguna cosa. O sigui, fins llavors la cultura a Lleida catalana no existia. I aleshores, entre els companys de Lleida i l'Ajuntament de Barcelona, vam implantar la cultura catalana i vam poder treballar bé. El senyor Coll sempre l'ha admirat, sempre ha estat una persona molt equànim, que sabia el que volia i com ho volia, i no s'ha imposat, però a veure, no sé, és allò, tenia un d'això moral que s'imposava sense imposar-se per la força. Què? Sense manar. Sense manar.